agafo molt més benvinguts un dia més al meu canal. Avui em trobo a Girona, al centre de la ciutat, i estic a la Devesa perquè hi ha un restaurant que no us podeu perdre i us vull ensenyar. El restaurant La Rosaleda de la Devesa, aquest restaurant que de vegades tenim una mica oblidada, la Devesa preciosa de Girona, i no ens en podem oblidar perquè és un espai únic. Llavors us l'ensenyaré. Aquest és l'espai de la terrassa, hi ha l'espai interior i hi ha l'espai que és com un oasi, un jardins que no es podeu perdre. És un restaurant ideal per venir a esmorzar, per fer aperitius, tapes, dinars, berenars. Ja veureu quines opcions té per dinar. També fan esdeveniments privats, festes d'aniversari de nens. Els nens agafen tot el que fan i ara ja vaig cap a dins per ensenyar-vos el seu interior i els seus jardins. Aquest Food Lovers és aquest oasis, aquest preciós oasis que tenim a Girona, que és preciós. És aquí darrere de la Devesa. La veritat és que jo hi jugava quan era petita, em porta molt bons records. I aquí és la seva terrassa, que li diuen el jardí de la Rosaleda. Ja veieu quin espai tan i tan maco per venir doncs aquí amb la família, fer aperitius, tapes, dinar, berenars. Mireu quin lloc tan xulo, amb aquest dia de primavera, que estem a l'octubre i fa un dia preciós per venir aquí a la Devesa, que és un lloc super, super top. Espectaculars plataners Food Lovers que tenim a la ciutat de Girona. En soc molt fan i tenim un espai molt, molt xulo que l'hem d'aprofitar més, que ara ho parlàvem. És un espai que l'hem de gaudir més perquè és molt i molt xulo. Per als nens, per als adults, per als amics, tot, tot. Podeu venir amb tota la família. És un lloc que és com, mireu que guai, que és com un laberint d'un oasi. Aquí estem envoltats de plataners, que no pot ser més meravellosa aquesta Devesa que tenim. I heu de venir tots, gironins i gironines. Jo la veritat és que reconec que feia temps que no venia a la Devesa, que quan era petita hi venia molt, i quan he vist aquest oasi, aquest espai, dic, hem de tornar perquè això és fabulós. Ja ho veieu, són uns jardins emblemàtics preciosos per nens, per als més petits, per als dels pares, a la família, amb els amics, per venir a fer festes, amb els gossets, amb el que vulgueu, aquí, als jardins i a l'espai d'oasis de la Rosaleda. Però ja sí que esperant que em portin els plats. Opcions per dinar són super top pels vostres migdies, a propostes ràpides i de qualitat i per totes les butxaques, o si no us va bé dinar, doncs també per berenar, per esmorzar, o al cap de setmana venir a fer l'aperitiu. Però és un lloc que estàs connectat amb la natura a dos passes del centre de la ciutat. Ara m'acaben de portar ja tots els plats, però ja us avanço que la Rosaleda, una cosa que no us he dit, és un projecte social de formació i ocupació de la Fundació Ramon Noguera, que us vaig descobrir el dimarts passat. I ara ja anem a començar a parlar d'aquests plats. Comencem amb el poke bowl, aquest plat estrella d'aquest restaurant. És de salmó, però també el fan de tonyina, de pollastre i de tofu. Un altre dels plats estrella també és aquesta amanida, que m'han dit que si venim al restaurant La Rosaleda l'hem de tastar sí o sí, igual que hem de tastar aquest hummus de remolatxa, que com podeu veure aquests pans són base de la pizza d'Aliments Unyà. I una cosa també que és d'Aliments Unyà són aquests raviolis de shiitake, que és un tipus de bolet, que són de shiitake i de carbó i de carbassó, amb maionesa curri, molt i molt top. I aquestes croquetes, ja us les ensenyaré per dintre, però ja us avanço que són de rostits i bolets, i tampoc ens podem perdre les seves patates braves. Anem a veure aquestes croquetes, que m'agrada molt obrir croquetes, ja ho sabeu, encara que em renyeu perquè faig amb les mans. Mireu, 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 quines croquetes! Aquí estem, Food Lovers. La veritat és que ens hem canviat de taula i tot, perquè fa una temperatura de primavera que no es podia aguantar en el sol. Estic menjant aquests raviolis, així es rotllo amb les mans, rotllo com si sigués als Estats Units i ningú em veiés. Boníssim! És un moment de les postres després d'aquests superplats. Anem a veure, perquè ens han posat aquí una degustació de pastissos. Comencem amb el super brownie. Ho fan tot ells, totalment casolà. Ho fa la Mar, que és molt trempada. El brownie, aquest és el de ratafia, coca de ratafia. I aquest d'aquí, de pastanaga. Mireu quina pintassa aquesta coca pastís de pastanaga.
I abans d'acabar i fer la conclusió d'aquest descobriment, dir-vos que a la Rosaleda fan menús degustació de Sant Narcís del 28 d'octubre al 6 de novembre. Us deixo aquí tota la informació, el telèfon, l'email. Són 22 euros per persona, està superbé de preu. I també el menú infantil a 15 euros. Teniu tota la informació aquí, ja sabeu que si esteu buscant un restaurant per Fires de Girona, aquí, a la Rosaleda. I fins aquí, Foodlovers, aquest descobriment de la Rosaleda aquí a la ciutat de Girona. Ja ho veieu, l'entorn és espectacular, és brutal, una imatge val més que mil paraules, no sé com descriure-ho, la veritat, i a més amb aquesta bona temperatura de primavera, no sé si pot estar millor, ja ho sabeu, restaurant La Rosaleda, una parada obligatòria. I si us ha agradat el reportatge Bolsa cap amunt, no us oblideu en subscriure-vos al meu canal de YouTube, en seguir-me al meu Instagram i en entrar al meu web, on trobareu un munt de descobriments com aquest. Nosaltres ens veiem al pròxim vídeo.